bon dia. No m'hi havia oblidat. Avui en el meu hashtag de caminant per Lleida m'he atansat fins aquí a Llívia. Ara mateix estic a l'entrada de la rotonda. Bon dia, ningú ha demanat, però fa bon dia. Damunt els caps un sol ben insolent il·lumina descarat tot l'espectacle de la gent. Tornada. La veritat és que no ha sigut una caminadeta dels que més quilòmetres hagi fet, però pel camí he vist cosetes. L'avi Josep no es deixa perdre cap detall i amb les guardes pregunta quants dies més. Com sempre dic, s'ha de gaudir dels espais, de les zones, d'aquests entorns que tenim. D'una mar verda, i aquesta mar verda és la Horta de Lleida. Vinga, gaudir de l'entorn, gaudim de tot el que tenim. Us ho recomano.